Em dic David Escudé, sóc el comissionat d'esports de l'Ajuntament de Barcelona i també membre de jurat del Relats, curs que organitza cada any i aquesta, la seva 11a edició, a TMB. Així és que us vull animar a tots i totes a participar, a presentar qualsevol dels vostres escrits a la web de tmrelatscurs.tmb.cat.